Informar amb absoluta transparència que acabo de signar el decret d'alcaldia que permet portar els pressupostos al plenari del proper 23 de desembre. Amb una tramitació que sí que és ordinària i que, per tant, vol dir que hi ha exposició pública, que hi ha període d'al·legacions on tothom pot fer les aportacions que consideri pertinent. Si realment volem uns pressupostos, tots aquells que vulguem uns pressupostos tenim l'oportunitat fins al 23 de desembre de fer aportacions concretes i positives i discutir el contingut d'aquests pressupostos i com poden ser millorats. Tots els regidors i regidores hem estat escollits per la ciutadania per resoldre els problemes de la ciutadania, per atendre els problemes de la ciutadania i per posar la ciutat per davant de qualsevol interès personal o partidista. Aquesta ciutat té moltes urgències i moltes oportunitats i que no es pot aturar, que Barcelona no es pot permetre el luxe d'aturar-se. I per no aturar-se aquesta ciutat, evidentment, com qualsevol gran administració, necessita un pressupost. Creiem que aquests, honestament, són uns bons pressupostos, són els pressupostos més socials que ha tingut la ciutat, són uns pressupostos que amplien la inversió i que no retallen. Estem aquí per fer que la ciutat funcioni. Barcelona no es pot aturar. La ciutat ha de funcionar, la ciutat té necessitats urgents que no poden esperar i qui tenim responsabilitat de govern, evidentment, el que hem de fer, sobretot, és rendir comptes a la ciutadania i fer el màxim possible perquè aquesta ciutat utilitzi els seus recursos per posar-los al servei de la gent i dels molts projectes urgents que hi ha en els barris d'aquesta ciutat. I per això, evidentment, sí que arriba la qüestió de confiança, insisteixo, no és la meva opció, però no em fa cap por. Si l'hem de plantejar, es planteja. I per això estem aquí. I tots tenim la responsabilitat de fer els màxims esforços perquè Barcelona pugui tenir, per suposat, no qualsevol pressupost, sinó el millor dels pressupostos possibles, però és una responsabilitat compartida el fet de prioritzar realment la ciutat, de posar la ciutat i els seus veïns i veïnes per davant de qualsevol interès particular o de partit.